Després de 8 anys, el govern convocarà oposicions el 2017 per cobrir 1.400 places de serveis generals, educació i sanitat. Una xifra insuficient, segons la consellera d'Administracions Públiques, perquè diu que el 40% de les places són en interinitat. L'any que ve el govern obre la convocatòria d'oposicions de 235 places de serveis generals, 682 a salut i 450 a educació. En total, 1.400 places. L'oferta pública que permet la legislació estatal, segons la consellera d'Administracions Públiques. Catalina Cladera lamenta que no són suficients per garantir uns serveis públics de qualitat. Perquè hi ha molta interinitat, estem al voltant d'un 40% de places interines i, per tant, seria necessari donar estabilitat a les plantilles també. Això, l'estabilitat va associat a millorar els serveis públics i millorar l'estat de benestar. L'executiu desemborsarà 43 milions d'euros de factures de productes sanitaris pendents fins al 21 de setembre. D'altra banda, el govern ha aprovat un nou decret de regulació de pesca a la Reserva Marina del Llevant, que suposarà la reducció d'un 30% de la previsió pesquera en aquesta àrea.